que ja li interessa que sigui aquest desmadre, perquè com menys estat hi hagi, més impunitat hi haurà pel diner fàcil, perquè sempre han de saber que la reconstrucció dona molts diners per alguns. I si no hi ha estructura, millor per la gent que controla, que jo sincerament no tinc clara qui s'està fent ric amb això. Jo, anant una miqueta més amb el que deia Xavier i el que deia abans el Rafa, precisament el que em preocupava era això, de les notes que havia pres. Quina oportunitat de negoci s'està obrint en aquests moments a Haití? Quan parlo de negoci, parlo de negoci sense cap mena d'ànima, en el sentit d'especular de forma absolutament en contra dels interessos més mínims de les persones, com per exemple va passar després del famós maremoto del sud-est asiàtic, per posar un exemple, o com va passar a Nova Orleans després del Katrina, on tindríem exemples claríssims, perquè no cal anar als països amb problemes greus, sinó que als Estats Units, a Nova Orleans, es va assistir a un procés de privatització de totes les escoles de Nova Orleans, en detriment de tota la població de color que es va quedar sense escoles. Aquestes oportunitats de negoci són una de les preocupacions per mi més absolutes que hi ha, partint de la base que jo no he pogut visitar Haití i no el conec. La segona de les preocupacions és el tema de les ajudes. Comprovava, i ho teníem al SICOM, hem denunciat aquest tema, el tema, per exemple, de les setges d'arròs absolutament plenes en els primers mesos després del terratrèmol, en les quals estava arribant arròs subvencionat als Estats Units i, per tant, els Estats Units estaven recuperant les subvencions que havien donat sobre l'arròs als seus agricultors a preu molt més baix, anaven a Haití amb aquest arròs i aquest arròs el posaven al mercat mentre a les setges estaven podrint-se l'arròs que havien produït els haitians, en lloc de comprar l'arròs als haitians i repartir-lo, com semblaria que seria el més lògic, i això no estava passant. I la tercera, el tema que sempre em pregunto, és el tema del deute extern. Tothom es va omplir la boca que el deute extern seria anul·lat, es van anul·lar 136 milions de dòlars, si no recordo malament, pel que fa al Banc Mundial, va anunciar-ho el mes de maig, no sé si això s'ha sigut efectiu. El Banc Iberoamericà de Desenvolupament deia que ho faria a partir del mes de juliol, és a dir, ara, en algun moment això s'hauria de fer. Els francesos també van dir que tindrien molt en compte de forçar que aquest deute desaparegués. El que no he sentit mai per part del govern francès, un mea culpa, una autocrítica, en el sentit de dir, escolteu, quan es van ser aquests senyors independents i vam marxar, resulta que França va cobrar l'equivalent, o els va imposar el pagament, l'equivalent de 21.000 milions de dòlars, parlant d'equivalents, que va ser el deute ja inicial d'aquest país com va començar, no? Per part de França, doncs, escolti'm, quina taxa de retorn hi ha d'allò que va ser una imposició a base de l'armada i que va ser un robatori a mà armada, doncs estem fent perquè aquest país, que va ser el primer que va tenir la independència i el primer que va abolir l'esclavitud, doncs tingui un per vindre, i en canvi d'aquí no sento res, no? Les reflexions que volia fer. Manel? Bueno, jo, abans que passéssim a un altre tema, algunes d'aquestes qüestions que deia el Pep, del consum al mercat intern, aquests temes es van solucionant, però tres missatges també positius. Primer, una feina de les ONGs espectacular sobre el terreny. Hem visitat alguns dels treballs, la presència en els hospitals de metges en fronteres de Creu Roja espanyola i Creu Roja internacional, però també Ajuda en Acció contra l'Hambre i la UNICEF, un treball en els camps molt ben treballat. El tema del municipalisme, els que som municipalistes, creiem que en aquest moment, si aquestes 4 ciutats que van tindre molt fort el seisme fan aquesta opció de començar per baix a fer funcionar alguns serveis municipals, creiem que és una altra proposta d'optimisme. I la tercera, crec que les relacions República Dominicana-Haití, a partir d'aquesta desgràcia, d'aquest terratrèmol, estan canviant d'una manera positiva, i això serien 3 senyals d'esperança de cara al futur. Alguna cosa més sobre Haití? No, jo em quedo amb l'esperança. Veurem a veure si podem, a partir d'aquí, pensar que això sortirà algun dia cap endavant, no? Perquè tenim tants casos que les catàstrofes han agreujat fins i tot la condició va passar de l'ajut que no, jo l'únic que diria que Haití podria ser un bon escenari per fer un experiment interessant, és a dir, té una dimensió molt reduïda comparativament amb altres problemes que hi ha al planeta
i realment, començant pel deute extern que tingui, malgrat ser molt, crec això de la quantitat d'aquesta francesa. Fer un laboratori, això no? ja és un tema històric, però per als països occidentals el deute que pugui tenir Haití és absolutament ridícul. És allò de dir, avui per sopar no prendrem postre, no? La pregunta és, estaríem d'acord amb una intervenció de Nacions Unides, liderada per Nacions Unides, per agafar la sobirania del país per administrar? Perquè si obrim aquesta via, escolta'm, estem validant altres vies. I aquesta és la gran pregunta. No, però jo no em referia ara forçosament a una intervenció, que potser també, però no, ara no estava donant una solució concreta. Estic apuntant que la dimensió d'Haití és tan reduïda com a problema en la globalitat, evidentment que després és una suma de problemes individuals molt dramàtics, però té una dimensió reduïda al costat d'altres catàstrofes i d'altres problemes que hi ha. I per tant, realment penso que el món podria demostrar que quan es vol es pot fer alguna cosa interessant. A més, la història diu que els casos de reconstrucció veritable bàsicament són petits països. Timor-Leste va ser un dels casos, però hi havia líders, hi havia... Però qui ho ha de demanar? Hi havia una societat que augmentava, hi havia una societat que recolzava l'ajut extern que fos d'alguna manera. Però a veure, si els que governaven abans era aquesta oligarquia que havia quedat, en si ells no volen que vingui algú de fora a controlar-ho. Bueno, ells no, I si ells no ho demanen, qui ho ha de demanar? Com que tots som molt demòcrates... I com no hi ha una lluita entre interessos, com que per dir les de potències... democràcia, Xavier, fem un referèndum entre la població, segur que guanyarà el sí, i llavors... Però si no hi ha, ja no hi ha ni cens electoral fiable. Bueno, és igual, Jo que voti tot el que estigui... El mes de novembre ja no els hi poses tinta al dit i ja està. O sigui, es podria fer. La idea és que per una vegada tindríem un conflicte molt greu, però d'unes dimensions relativament reduïdes, on es podria fer una actuació que seria exemplar. La Universitat Politècnica de Catalunya està investigant en unes cases realment molt barates, baratíssimes, vivendes unifamiliars, que valdria la pena pensar-hi també, no? I que es fan en el lloc amb mà d'obra local, etc., no? I amb materials locals, etc. Ens hi podríem posar.